trencat la carrera, ha deixat enrere a Stephen Roche, Perico Delgado s'ha agafat amb ell, ara s'ha quedat una mica arrossegat Perico Delgado, estan remuntant a poc tota una sèrie de corredors que s'havien escapolit abans d'aquest últim i terrorífic coll, i Lucho Herrera està fent una demostració d'una marxa impressionant. En un principi s'ha quedat Stephen Roche, ha seguit Lejarreta i ha seguit també Perico Delgado, que anaven enganxats a Lucho Herrera. Ara Perico Delgado l'ha deixat anar una mica, perquè Lucho Herrera ha agafat un ritme potser massa fort, i el que li interessa a Perico Delgado és anar agafant distàncies, potser no seguir encara el ritme de Lucho, perquè aquesta pujada realment és impressionant. Però anem des de bon principi. Des de bon principi hi ha diversos corredors que han agafat la cursa d'avui com una cursa molt particular. Entre ells, Echave, Fuerte, Criquelion, Van Caster, Laven, Ramírez, Rus, Mas, Sandro Vivek. Aquests homes, junt amb Carlitos Hernández, Da Silva, Chozas, Laguía, Kiefer i Gorospe i Valet, han començat les hostilitats ben aviat. A poc han anat caient homes, i d'aquest grupet, tan sols Echave, era un home que anava escapat i va encara escapat al capdavanter de tota aquesta cursa. Per darrere, Anselmo Fuertes, aquest és el segon grupet. Anselmo Fuerte, Chozas, són els homes que porten aquest segon grup. Anselmo Fuerte no pot tirar perquè per davant va Federico Echave, l'home que ja li han donat el premi de la competitivitat d'avui. Un altre home, un altre espanyol. I a poc aquest rosari impressionant. Un home espanyol que s'anava de l'equip Reynolds cap avall perquè Lucho Herrera va a ritme impressionant, a ritme de màquina de tren. Per darrere sembla ser que Perico Delgado, les càmeres no l'agafen, però Perico Delgado ha tret un bon tros a Roche i també a Motet, que fins ara s'anava marcant. Roche pujava amb en Zimmermann, com a no, i Motet ha quedat una mica despenjat. No sabem encara, perquè solament les càmeres en reflexen el gran atac de Lucho Herrera, però avui pot ser el dia dels colombians. Sens dubte, un de les abandons sensacionals d'avui ha estat el colombià Pilches, del corredor del Reynolds Arnaud i de l'altre colombià Jaramillo. Una altra de les històries que avui comencen a córrer per aquests, diríem nosaltres, els rodadors de la cursa, és el possible fitxatge de Lemon i de Power per a l'equip de PDM. Ramírez amb funcions d'anar seguint a Fuerte. Fuerte, un home que sembla una gran esperança ja del ciclisme espanyol, és un gran escalador i un jove perquè té tan sols 25 anys, i per davant camina, cal recordar-ho, un company seu, Echave. Lucho Herrera, com una màquina de tren pujant una escalada que potser Vicente Belda pot comptar des de l'estudi, perquè és una escalada que té realment 21 curves. Aquí veiem un lletreret a la fi, 21 curves assenyalades. Cada curva es va descomptant a mesura que van pujant. Te'n recordes, Vicenç, d'aquest detall? Sí, sí, efectivament, té 21 curva i a mida... Bueno, és un punt de referència perquè quan s'acaba l'última curva, doncs ja ve un fals pla i a continuació ve quizás el tramo més dur, que és antes de plegar a Alp d'Huez, ja més sé als hotels que n'hi ha allà, és el tramo més dur que encara falta per escalar. I jo he vist ahir, no sé, en les imatges una cosa que ha atacat en ser molt fuerte, però pensa que ha sigut per... Jo diria que un poc cabrejat en Chozas, que era el que anava tirant en busca de Echave. Clar, un espanyol escapat i Chozas tirant, doncs entonces jo penso que ell s'ha cabrejat i haurà atacat per trencar-li el ritme i perquè es donarà compte que si agarren o si agafen a Echave, doncs que està ell ahir encara en plenitud de forces. I ara el que va en cabeça és Martín Ramírez, que va un ritme també prou fort. Sí, per darrere va Anselmo Fuerte. Ahir, quan parlàvem amb Lejarreta i Anselmo Fuerte, quan es va escapar Perico Delgado, li va preguntar si ells havien fet alguna cosa per ajudar-lo, i es va dir, no, nosaltres l'únic que no hem fet és rellevar per davant, perquè Perico Delgado pot guanyar el Tour de França i no volíem tampoc que se li escapés aquesta oportunitat. Anselmo Fuerte és un gran corredor, és un home que va molt potent, i ara que Criquelion ha fet una mica la fusió, també podrà, sens dubte, reservar forces per la fi. La cursa, no obstant, es desenvolupa per darrere. Amb l'atac ja previsible de Lucho Herrera, un atac fulminant, aquestes són imatges del ralentí de Federico Echave, patint amb un palmarès sensacional d'un home que està fent un extraordinari Tour de França, un home que no és escalador, però un home que està aquí donant-ho tot. Jo crec que Enric Truñó, que està disfrutant d'imatges de ciclisme, aquesta és una imatge de com un esportista està donant-ho tot pel seu equip
i inclús pel seu país. Sí, i tant. Sempre he valorat molt el ciclisme com un esport molt dur i exemplar. I és evident que els Alps són potser el més dur, el més on convé fer un esforç físic molt gran i també un esforç intel·lectual molt gran. Des d'aquí, Enric, volem donar-te les felicitats per el nou renovament de càrrec i també dir-te que ens estem trobant amb molta gent catalana per aquests Alps que ens sorprenen constantment. Ja ha hagut inclús una penya de Ripoll que ens ha dit, sobretot, cal dir que estem els catalans als Alps. Jo crec que el ciclisme de casa nostra és un ciclisme molt arraigat. Veiem pujar ara Laurent Fignon amb tot el mallot aixecat, buscant a la recerca de més fresca, perquè a la banda de baix fa molta calor, però aquí dalt, que es veu la neu, que és una alta muntanya, realment el vent és bastant fred. Està encara Echave tirant sol davant, per darrere ve el contrafort de Fuerte, d'Anselmo Fuerte, que ve molt col·locat. L'equip PH està, doncs, fent una bona escalada. Veiem el 192, cal recordar que aquest és Raúl Alcalá, el corredor mexicà, un dels homes que ha donat certa mobilitat amb un equip que era l'equip Eleven Combat, l'equip americà. Rafael, tenim referències de temps entre Xavi, el segon grup, i aquests homes? No tenim massa referències, només que al principi aquí sembla que aquest Tour té alguns problemes, i alguns problemes eren inclús de so, de referència. Sembla que ens diuen ara en aquests moments que Roche ha perdut ja 39 segons respecte a Herrera. Per aquí al mig també anava Perico Delgado, no tenim referències. A 1-2 puja Jean-François Bernard, sempre amb referències darrere. Echave ha agafat el primer port, el port aquest més important, l'ha agafat amb certa tranquil·litat i amb 2 minuts i pico d'avantatge, però el ritme que estan pujant els escaladors, amb una pujada tan sumament forta, pot ser a vegades molt curt aquest temps per un home que ha fet un gran esforç amb el dia d'avui. Cal dir que Echave, per exemple, ha tingut una sortida impressionant i que estem a 10 quilòmetres de l'arribada. Està a 5 minuts, a 5 minuts amb la Xavi. Això vol dir que Xavi està fent un dia increïble. Jo crec que aquí pot haver alguna errada, perquè encara manca molt, molt temps, mentre veiem Laurent Fignon pujar en bon estil avui i donant bon compte de dos corredors del grup inicial que s'estan despenjant. Bueno, yo pensé que si porta 5 minuts al grup de Anselmo Fuerte i Lucho Herrera pues pensa que deu d'anar prou més darrere, pues quasi, aunque no es veuen les imatges de conforme va Echave, però bueno, Echave és un corredor molt fort i si portarà verdaderament 5 minuts, pues quasi podríem dir com a guanyador de l'etapa, no? Si verdaderament són 5 minuts. Ara, el que passa és que... Les referències són donades a vegades amb possibles errades de temps. Veiem, hem vist a Caritu també com estava patint moltíssim, mentre Regis Clerc del Teca està deixant passar a Fignon. Però el que és incomprensible és que les càmeres es centren ahir en Laure Fignon, que no té res a fer, i que la veritat és que el cap de carrera és on va decidir-se l'etapa o bé la posició que va Delgado, doncs que no la tragui, no? Ara han enfocat així a Criquelion i a Anselmo. Exacte, aquest és el segon grupet que va darrere de Xavi, Criquelion portant la marxa amb certes dificultats, Anselmo Fuerte reservant forces i anant a rada sense agafar relleu, perquè ell no pot rellevar en cap moment. Efectivament, porta un això, ara posa ahí un grupo de 3.40 en la referència en Echave, el grupo de Criquelion. Penso que una diferència prou important, perquè el grupo d'estos, com han anat també escapats, ja més des de la mateixa sortida, és una diferència prou això. I ara, en aquests moments, ha apreciat que atacar Martín Ramírez, i supon que l'obligació ara d'Anselmo Fuerte seria eixir a roda d'ell. Continua Perico Delgado pujant a certa diferència del corredor Lucho Herrera. Rafael, un instant, perquè veiem un aparell
Muy interesante. Yo portaba una corda entre la tija del sillí a lligar la cintura de Eduardo Chozas y quizás al mío siga pues de la posición para pa mal de riñón o lo que siga, para tener una posición más dreta. Y entonces podía ser eso. Yo es la primera vez que lo veis y efectivamente, mira, así está lo que estaba comentando antes, que no he eixit, que la obligación de Anselmo Fuerte era haber eixit a roda del colombiano. Y ahí demostró que Anselmo ahora mateix ha soltado de mans, está molt, molt bé de forces y aunque pillen a Echave, que dude, pense que está ahí Anselmo, que pot guanyar la etapa. Pense que en el plantejamiento que ha fet avui Mínguez, avui no li se pot escapar la victòria, el BH. El BH està treballant-ho molt avui, Vicenç Belda. Bueno, no avui. Aquest és un... Imagineu-vos ara la diferència de 6-10 sobre aquest grupet de Fignon. Bernard, Jean-François, també està a més de 7 minuts. Ara comencen ja a fer-se els forats i els homes a patir de valent. Bueno, pues jo diria que, no sé, tenim un 80% de victòria ja espanyola. Porque, bueno, Chávez, aunque falle Chávez, está Anselmo y Anselmo está bien. Pense que lo que parlava de BH, que está fent un tour sensacional, pense que si n'hi haguera que alabar algú en este tour sería Delgado y el equipo BH, porque han sido en realidad los únicos españoles que se han visto en el tour. Porque otros equipos, pues la verdad es que, por lo menos en España, arreglo las imágenes, han sido nulos. El que podemos decir, Rafael, es que en Enric Truñó está abrint unos ulls como a plat. Sí, el que m'estic preguntant és on està el Delgado, perquè no m'acabo de... No, és que ni Herrera ni Delgado, que són els homes importants d'aquest moment, inclús Charles Motet, inclús en Roig, que és el líder, les càmeres sembla que s'han oblidat per complir de seguir aquests que realment, tots aquests que van per davant, realment fan un esforç impressionant, però el Tour de França s'està lluitant un pèl més avall. És Lucho Herrera que ha trencat la cursa, serà a veure si Perico Delgado agafa bé el seu ritme, deixa anar una mica enrere, no vol seguir el ritme infernal del colombià, i no obstant, Perico pot anar pujant tranquil·lament el seu ritme i obrint forat. I per darrere tampoc el líder, que tampoc ens l'ensenyen. Això, el que sí volem dir, aquests que esteu tranquil·lament amb el vostre estudi, és que ahir vam estar uns moments amb Perico Delgado, en cap moment vam poder fer referència, perquè ahir era un dia, diríem, molt alegre per Perico Delgado, però realment també, certament, hi havia una data molt trista per ell. Era la data que va morir la seva mare, però que en cap moment es va fer relació amb la mateixa. Vam estar fins a l'hora d'anar a sopar, que Perico Delgado, després de la gran cursa que va fer i del gran desgast, va estar tan sols 3/4 d'hora a la seva habitació amb el seu company José Luis Leguía, que després es va aixecar molt tranquil, s'havia recuperat totalment, va fer mitja hora de massatge, i a les 8 va anar a sopar tranquil·lament. I ell ens va dir, demà serà un dia fortíssim i jo espero que demà tingui un pèl de sort perquè demà jo lluitaré a tope perquè necessito la victòria a París. Jo no sé si Perico Delgado avui tindrà el seu dia, però el cert és que és un corredor espanyol que ho posarà molt difícil per tots aquells periodistes francesos que només parlen de Stephen Roche i que potser se n'obliden que hi ha un espanyol entre els tres primers. Sí, el que estem veient és que és lamentable l'actitud. Es nota que són francesos. Pensa que quan estem així corrent la volta a Espanya o la volta a Catalunya, no sé, li donen molta més imatge als estrangers que ens donen a l'estranger, no? I pensa que a Fignon no tenen el per què mostrar-lo així de la forma que el trauen. Més obligació és, per treure a Fignon, treure a l'escapat o treure el grup que va Herrera o Delgado o el líder. A veure, perquè darrere estan jugant-se el Tour de França, sí, efectivament sols estan jugant-se l'etapa i està bé que traguin, doncs bueno, a l'escapat i en Anselmo Fuerte i a Martín Ramírez, però pensa que a Fignon no tenen el perquè de treure-lo. Ni l'home que va per davant, que és Echave, que és l'home que realment porta el capdavanter d'aquesta pujada. Sí, doncs efectivament, esta càmera, que és la número 1, doncs devia estar allí. I continuem veient a Fignon. I la 2 en el líder. Continuem veient a Fignon i per darrere ens tenen una mica en suspens, perquè inclús nosaltres, amb el nostre lloc de comentarista, no ens arriba cap so que es pugui demostrar del que està succeint per darrere. Ara sí, ara ens diuen que Stephen Roche està pujant conjuntament amb Lejarreta, és l'únic detall que tenim, però tampoc no sabem. Mireu aquí
que és la curva número 9. A cada curva es va descomptant un. És dir... Se queden 9 curves que aproximadament són 4 quilòmetres i mig de... O sigui, de carretera entre curves. A partir d'ahir ja ve un fals pla i a continuació l'última tramo de pujar. Perquè entre la 9 i la 7, pues, aproximadament hi ha un quilòmetre. Sí, cada vegada la cosa sembla que puja més. L'Aven, en bon estil, està atrapant ara Anselmo Fuerte, que sí, va ja fa, a la de Ramírez. Ja fa un ratet que va ahir i va ahir a 5 o 6 metres i per aquí siguin capaç d'agarrar la roda. Quin desarrollo et sembla, Vicenç, que deuen portar aquests homes que tenim a imatge ara? Bueno, la pujada d'Alp d'Huez normalment sempre ve a fer-se, si té 16 quilòmetres, doncs ve a fer-se. Bueno, ha atacat ahir Anselmo. I s'han anat tranquil·lament, sembla que s'ha... Però normalment aquests atacs són per trencar el ritme del que va tirant. I entonces ara el que falta saber és si Anselmo para o no para. Això caldrà veure si ell se'n va ja a la recerca del seu company. L'obligació d'ell és de parar ara. Falta també saber les ordres que a mi li han donat el director. I sobre el desarrollo, ve a pujar-se quasi tot en un 21. En algun tramo puges en 10, però quasi tota la pujada puges en un desarrollo de 21, 42, 21. Rafael, si et sembla, podríem fer un ordre cronològic de quins són els corredors que van al capdavant, perquè com que és totalment un rosari i constantment s'està saltant de moto 1 a moto 2, que no segueixen precisament el que van al primer i al segon, podríem recordar que al davant va Echave, exacte, que després va un grup amb Ramírez, Fuerte i Lavent, que s'acaba de trencar, sí, també. Podem dir que va, darrere de Echave va Fuerte, darrere de Fuerte deu anar Ramírez, Lavent, per darrere de Ramírez i Lavent va Laurent Fignon, que ha deixat... I entremig va el grup de Criquelion. Entremig va el grup de Criquelion, i per darrere de Fignon va Lucho Herrera, Perico Delgado, Lejarreta i Roche. Però això ara es tornen a ensenyar les càmeres, la pujada de Federico Echave, que és l'home que porta, diríem nosaltres, la marxa des del peu mateix de l'Alpe d'Huez, que ha donat un cop de força, i que Anselmo Fuerte va molt decidit a la recerca del seu company. Ara cada vegada més el públic serà més i més nombrós. Cal dir que aquest matí s'ha tancat la pujada a les 9 del matí a l'Alpe d'Huez, i que la gent està per milers aquí durant l'espectacle, inclús molts han dormit aquesta nit aquí dalt. Anselmo Fuerte de Raúl ha mirat acabant darrere, però ell se'n va decidit a la recerca del primer, que és el seu company d'equip, que és Xavi. No sabem si donarà el cant, però el cert és que l'equip EH avui està donant un bon recital de ciclisme. Veiem... Atenció a la diferència entre Delgado i Roig, 1 minut 20. Entre Delgado... I Roig. Entre Delgado i Roig, el que no sabem... Qui va davant d'un o de l'altre? Sí, jo crec que és Delgado. No, Delgado davant i Roig a 1 minut 20. A 1 minut 20. I no cal més dir que Delgado d'aquí a més amunt tindrà encara més avantatge, perquè Roig s'enfonsarà cada vegada més i Delgado va fortíssim. Ell ahir es va prometre que avui intentaria per tots els mitjans no guanyar l'etapa perquè era molt difícil, però sí intentar guanyar el mallot de líder. Doncs... Hi ha una altra anècdota que avui estàvem recordant. El número 51 que porta Perico Delgado sembla ser que és el número de la sort del Tour. Amb el número 51 va guanyar Ocaña. Amb el número 51 va guanyar Gimondi. Amb el número 51 va guanyar Anquetil, etcètera, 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 i una sèrie de guanyadors del Tour que tots van guanyar amb el 51. Podem afegir-hi a Nedi Merckx i el primer Tour que va guanyar en Bernard Hinault, que també portava el 51. I tu, Vicenç, has portat el 51 alguna vegada? Jo el que vaig haver de sol·licitar-lo per l'any que ve, que me'l reservo. Segur, no? Jo crec que aquest número no va entrar sorteig, perquè és el número que tots els corredors desitgen de sortida. Cal tenir en compte que abans, fa uns anys, hi havia una marca publicitària que és la beguda en pastís 51 francesa, que lluitava de valent perquè el favorit a guanyar el Tour portés el número 51. Això en els dos darrers anys no ha succeït i en Perico Delgado se li ha donat per sorteig. Ara bé, se li està fent una bona propaganda a la marca. Sí, el mateix que se li està fent una bona propaganda a Laurent Fignon, perquè encara voldríem veure on està Lucho Herrera i on està el mallot groc. Realment, com deia Vicenç Belda, és una mica llestimosa aquestes escenes que ens estan oferint, que indudablement aquest home no és ni el que guanyarà l'arribada dalt de tot,
ni el líder de la volta de molt menys. Però és que França necessita, doncs, tindre quelcom a dalt. I a dalt dels diaris deu ser Laurent Fignon, avui. Cal tenir en compte, Rafael, que si la diferència continua augmentant o es manté en l'1 minut 20 entre Perico Delgado i Roig, sempre que Motet estigui amb Roig, el líder del Tour de França en aquests moments i per un segon és en Perico Delgado. Sí, sí, jo crec que Motet tampoc s'aguantarà ritme i la pujada en vista a Motet amb moltes dificultats. I ha que tindre en compte una cosa de que Delgado té que anar a més i Stefan Roig a menys, o sigui, perquè, no sé, el que ja vaig a 1 minut 20 és palpable de que no va molt bé de farses o no li va molt bé la puja esta i entonces pense que Delgado té que anar augmentant-li la diferència. Jo crec, Vicenç, tu que coneixes bé aquesta pujada, que no té cap moment de poder respirar, és dir, sempre vas pujant, no té ni el més petit començament de pla per poder agafar aire. Sí, efectivament, per això és el que ha dit, que gasten això. Ara pareix que estigui Eduardo Chozas, ahir Fignon va agarrar-lo. En aquests moments, atenció, en aquests moments, Delgado va a 1 minut 30 de Stephen Roche. Doncs el nou líder del Tour de França. Chozas i Van Caster. Mentre veiem una passada de... De Fignon a Chozas i Van Caster. De Fignon a Chozas i Van Caster, exacte. Chozas, que a pesar de portar un artilugi lligat al seu manillar, sembla que no li ha donat massa sort amb el dia d'avui, i Laurent Fignon vol anar-se'n sol cap endavant. Jo crec que en un moment donat Fuerte ha fet bé d'anar-se'n també, no, Vicenç? Bueno, tot depèn de les forces que tenia. La veritat és que si ell estava molt bé de forces i veia que el colombiano no responia molt bé, doncs ha fet bé d'anar per acabant, perquè entonces... És una, no sé, considero una tonteria quedar-se i estiguem bé de forces, no? Entonces, per assegurar millor l'etapa, doncs jo penso que ha obrat bé. Bona la pujada de Van Caster. S'està agafant a roda de Laurent Fignon o és que Laurent Fignon està començant a acabar el gas? No, penso que no. El que passa és que Van Caster no es coixo pujant. O sigui, el simple hecho de que sigui belga, molts pensen que no puja molt, però Van Caster és un corredor que puja prou bé. Hi ha que comptar també que Fignon ve de darrere a un ritme prou forçat, prou fort, per intentar guanyar l'etapa, i Van Caster haurà d'estar pujant uns quilòmetres, no sé, més o menys tranquil, perquè en realitat ja no tenia res a fer i li se dona igual perdre 5 o 10 minuts. Entonces, Fignon és agafat, però Van Caster, a lo que es veu, està bé de forces. Tres homes del BH, tres homes de Domínguez, entre els primers, i cap davanter de la cursa continua Xavi. El Xavi per darrere va en ser molt fuerte. I aquí Van Caster amb Laurent Fignon. Avui Domínguez ha donat una bona lliçó de director de carrera. Pareix que la televisió francesa vulgui ressuscitar a un mort, que en aquest cas és Fignon, en aquest Tour, perquè ni que fos el líder. Sí, sí, aquí tenim el líder de l'etapa d'avui, Federico Chape, però aquest només el treuen momentet. Sí, i si donen compte, per a mi aquestes imatges són indiferit, que estan agafades... Sí, perquè fa estona que estem veient la mateixa imatge, és a dir, Chape no porta cap moto al seu costat, el que la porta és el segon, que és aquest home, Anselmo Fuerte. En el Tour n'hi ha dos càmeres, la número 1, que és la que va sin Anselmo, i la 2, que va en Fignon. I que bé puja Anselmo Fuerte. Veieu com està pujant amb els meus? Està pujant molt tranquil, mentre que Perico Delgado ha agafat amb la seva pujada a Moncada. Moncada, que estava del grupet que es va despenjant, ha quedat ja agafat per el corredor espanyol Perico Delgado, que sembla ser que va augmentant el ritme a mesura que van passant les curves, i això demostra que està en un bon moment de forma. Cal dir que Moncada era el colombià que anava amb Fignon. Sí, anava a roda de Fignon. A 100 quilòmetres acaba de passar Perico Delgado. Aquí el tenim. Veiem com puja Perico Delgado. Dóna imatges de que va molt a prop de Fignon Delgado. Està passant a Chozas. I el veus ahí en una potència verdaderament immesurable, no? O sigui, una potència molt gran. Calda, Vicenç, la posició de mans al manillar és d'un home que va a per totes.
Sí, bueno, lo que ocurre es que Delgado té esa costumbre de... Bueno, ahí vem ara a Lucho Herrera. Que lo que no sabem és que si Delgado li ha passat a Lucho Herrera o Lucho Herrera ve de darrere avant. Primer havia sortit Lucho Herrera davant de Delgado i havia agafat una diferència d'uns 30 metres i aleshores Perico Delgado ha passat a Lucho Herrera. Ara poden fer un tàndem, si tots dos hi ha una mica d'enteniment, i tirar fort els dos. Ara caldrà veure si s'han posat d'acord aquests dos homes. No penso que s'han posat d'acord perquè no hauran tingut temps. El que ocorre és que ara falta veure l'actitud de Lucho Herrera. Quina va ser? L'acord tenia que vindre ara en aquests moments. És que pensa, Vicenç, que Lucho Herrera pot ser rei de muntanya, però l'ajut de Lucho Herrera a Perico Delgado significaria aquest un mallot groc. Sí, podria ser un enteniment sobre la marxa o Herrera se'n anirà. I a lo que es veu, Delgado està passant per un moment, jo diria, un poc de crisi, i Lucho Herrera agarra, aconseguim un poc de moral a veure que bueno, el corredor que li havia passat antes, que era Delgado, pues ara ell... Ell el passa, no? A 4 quilòmetres de meta, però Perico Delgado està... A 4 curves. A 4 curves de que s'acaben les curves, queden 4 curves. Exacte, és que té són tantes les ganes de veure'ls ja per aquí que desitjarien que fossin aquests 4 últims. Però, bueno, Perico continua aquí, ara fa un descans als seus ronyons, sense cap canvi, veiem com va pujant. Ara ha canviat una dent més, o sigui, suposo que haurà posat, si a mi haurà una bandana, haurà posat 21, o si anava amb 20, haurà posat 22. Tu com el veus, Vicenç? Bueno, des de lo que decís veu molt bé, no? Pensa que és el que he dit jo antes, que en aquests moments, aquests metres darrere, Delgado ha tingut ahí un moment de crisi, o sigui, aconseguirem... A mi venia per darrere i li ha atacat a Lucho Herrera i entonces s'ha vingut a baix. I en aquest moment, potser a Herrera també li ha passat un poc, també el mateix, li ha enganyat un poc el cor, que diem nosaltres en l'argot ciclista. Jo voldria, no sé, perquè sabera la ficció catalana, que, no sé, el que més o menys ve a gastar Lucho Herrera en les etapes d'alta muntanya, que canvia les bieles, la bicicleta les canvia ell, normalment ve a gastar 172 i mig de biela, i quan ve una etapa d'alta muntanya, ve a col·locar 175, una biela més llarga per poder arrastrar més fàcil els desarrollos. O sigui que potser, no sé, un corredor porta un 22 i ell potser porta un 20, però perquè la biela eixa pot manejar aquests desarrollos. Per Enric Tronyó, aquest espectacle, que crec que no és inèdit perquè ja l'ha vist més d'una vegada, és un espectacle impressionant veure la gent com a França s'està volcant aquí. I jo li voldria donar un detall, és que Enric Tronyó pot saber que la sala de premsa avui, com cas excepcional, està dins de l'església d'Alpe d'Huez. És a dir, el capellà ha deixat tots els bancs de l'església per posar i instal·lar tots els periodistes que vinguin aquí a fer la seva tasca. Avui l'església és pels periodistes d'aquest Tour de França. Jo crec que a França, quan hi ha un espectacle esportiu com aquest, tothom dona la seva prestació. Això realment és digne de tindre en compte. Sí, evidentment, el Nograt dels francesos des de fa molts anys estem, si no m'equivoco, a la 74 edició, el Nograt que el Tour sigui el número 1 de llarg. I suposo que és també per l'esforç de tantes persones anònimes, inclòs aquest capellà que ha deixat la seva església. Exactament quants periodistes sou els que esteu seguint el Tour en aquest moment? Doncs aquí el càlcul és realment, jo crec que s'espera, perquè jo podria dir, per exemple, que jo he vist... Tu saps, en quant a vehicles, per exemple, que no segueixen potser una ordre d'acreditació, jo he vist més de 2.700 enganxines. Periodistes, per exemple, potser deuen haver 700 periodistes. En aquests moments, amb aquesta bancada de comentaristes de televisió, des dels americans, els anglesos, passant per la RAI italiana, per la SSR de Suïssa, per les belgues, per als holandesos. En fi, aquí hi ha tot el millor i bo d'Europa comentant aquest espectacle en directe. La columna publicitària, la que surt una hora abans de la cursa i de la cursa de nosaltres, cada vegada que hem de passar aquesta columna publicitària és una columna que ocupa més de 12 quilòmetres de llargada, amb la qual van 450 vehicles publicitaris. I aquests deuen ser els metres que li deuen faltar a en Federico Chávez aproximadament per entrar a Alpe d'Huez, perquè a més veiem en Pedro Delgado i en Lucho Herrera que ja han agafat a Criquelion. Sí, i se'n van, se'n van.
se van darrere de tot el que hi hagi per davant, i Perico Delgado està fent una ascensió, diríem, a roda de Lucho Herrera. Aquest pot ser un èxit de Perico Delgado, mantindre's a roda de Lucho Herrera. Això demostra que Perico Delgado està sencer, que està fent un tour intel·ligentíssim, que està deixant que Lucho Herrera faci el seu treball. Potser sí que hi ha hagut una entesa cordial entre els dos. Bueno, jo no diria entesos perquè en un moment s'ha vist que en parla ni res, però pense que... Però això pot vindre de lluny, perquè aquí es comentava... Pensa una cosa, que Lucho Herrera va buscar el trufo d'etapa i al mateix temps pues, adelantar posicions en general, o sigui, són dos interessos comuns. Per un altre costat, Delgado ha fet molt bé pues, col·locar-se a roda de Lucho Herrera i intentar aguantar-lo el màxim possible, perquè el colombiano segur que agafa un ritme i hasta meta no el solta i això... Et sembla que estan agafant el Selmo Fuerte? No, jo diria que primer li tenen que passar a Fiñón. Espera't perquè les imatges... Sí, efectivament, tenen que passar a Fiñón encara. Que ahí està, ahí està. Aquí el tenen, o sigui que els havia enganyat l'acció... Fiñón i Van Caster. De Van Caster, perquè sols ens havien demostrat a Van Caster i a Fiñón, i ara Herrera... Ara Herrera, pues, ataca... Bueno, acelera un poquet més el ritme i el que tenia que fer Perico, si poguera, és continuar ahí, però pareix que està passant altra volta per moments difícils. Jo diria que bueno, el tramo este que ve a continuació és, per a mi, un dels tramos més durs que n'hi ha en tota la pujada d'Alpe d'Huez. La mentalitat de Perico està, sens dubte, molt més avall, molts metres més avall, i això vol dir que ell aquí farà tot l'esforç possible per anar posant diferències. Creus, no sabem la diferència amb Stephen Roche, però... Sobre 1,40. Pot ser molt bé, pot ser molt bé, i Stephen Roche encara no ha arribat a lo més difícil. Aquí hi ha centenars d'afeccionats espanyols, molts segovians. Deixa'm jo preguntar amb en Vicenç si aquests animadors, espectadors que hi ha al voltant de la carretera, animen els ascens, no els ascens? Què passa exactament? Bueno, la veritat és que en aquests moments, si el director d'equip on anarà darrere, sents a tots menys el director d'equip, o sigui, és com altaveus que tens ahir xillant. I t'ajuda realment això? Sí que t'ajuda perquè el dona, no sé, n'hi ha moments que el fa, considerem, carn de gallina, no? S'ha vist ahir un moment el desenvolupament d'en Selmo Fuerte que vindria a pujar, i ha dit que a mi ha hagut corredor avui que ha posat un pinyó de 22 dents, i a mi, si portava 22, estava pujant en un pinyó de 20, i si no, en 19. O sigui, pensa que Delgado, la seva obsessió, la de Delgado, és ara tornar a agafar a Fiñón i a Herrera, que va endavant, perquè sap positivament que aquests, no sé, el porten a meta. Últim quilòmetre per a Xavi. Últim quilòmetre per al corredor Federico Chávez. Avui pot ser total, si li queda un quilòmetre, victòria de Xavi, perquè... A estos corredors es queda com a 3 o 4 quilòmetres a Delgado i Fiñón i Marino. I Herrera. Avui pot ser total, Vicenç. Victòria d'etapa, Fuerte pot ser segon, en Delgado pot ser líder del Tour. Sí, efectivament. Podria acabar demà el Tour. Pensa que el BH se la mereixia, no? Esta victòria. I Xavi també, perquè és un gran professional. Ara veiem a Perico com està agafant a Van Caster. A Van Caster. I ara és on ja entren, pràcticament quedaran 2,5 quilòmetres, i van entrar ja a la zona d'on estan els hotels. Exactament, aquesta és la zona hotelera amb la qual Van Caster s'ha aprofitat una mica que el canvi semblava que li entrava amb certa dificultat de Perico Delgado, mentre Federico Chávez es proclamarà d'un moment a l'altre virtual guanyador d'una etapa que s'ho ha merescut de punta a punta a l'equip BH, i també Federico Chávez, que ha fet una etapa realment sorprenent. El Xavi ho havia intentat moltes vegades en aquest tour. Aquí el tenim, tranquil, Federico Chávez, com si res, i no sap encara que per darrere ve un altre company d'equip. Federico Chávez, aplaudiments per l'home que ha fet possible el triomf d'un corredor espanyol. I està l'auxiliar arreplegant-lo. D'aquí uns instants el tindrem amb nosaltres, Federico Chávez, mentre caldrà veure la diferència. No sé què volen que parli, Pau. Els periodistes es llencen sobre ell. Perquè es diguin 17 quilòmetres, no? Una actitud molt equivocada, això, perquè en aquests moments un corredor l'únic que vol és descansar i agafar aire, no? Vicenç, sincerament el veig bastant més fresc del que m'esperava veure.
Bueno, es que de luego ha sido vergonyoso el que por lo menos no la han entrado en un momento determinado, ¿no? Atención que Lucho y Fiñón van camí de 40 de meta. Segons. Per davant d'ells va Anselmo Fuerte. Deu d'anar Anselmo Fuerte i Martín Ramírez. I per darrere... I Lavany. I Lavany també potser. Aquí és on Perico Delgado ha perdut roda. Ha sigut una llàstima. Ve per darrere. Bueno, però ara Delgado pensa que haurà agafat el seu ritme i a intentar traure... I atenció perquè està entrant Anselmo Fuerte. El segon corredor de BH. El segon corredor de BH que entra en segona posició. També puja fort, aquest, eh? Triomf de l'equip BH. Festival de BH. Fan un festival aquí dalt. I tant sols manca de que Perico es pugui col·locar el mallot groc de líder. Festival de BH i... Festival de BH. A 1.32 de Xavi ha entrat Anselmo Fuerte, que ha caigut per terra, abraçat per tots els seus companys. Aquest és Cristóf Lavent. Ara ens està entrant ja en línia d'arribada el tercer home. I per l'obrir li ha passat a Martín Ramírez. Martín Ramírez sembla que ha quedat despatxat. És Cristóf Lavent. S'ha fet una etapa de 34-243, molt ràpida, no, Vicenç? Sí, efectivament. Ara, falta també saber esports que han tingut antes, lo durs que han sigut. Perquè, bueno, eren ports de primera, però millor són ports que no són molt durs. Però si n'hi ha tot, és una... Ara ens estan ensenyant el líder. El líder, Stephen Roche. Jean-François Bernard. I els companys italians, doncs, treballant per ell. I tots els italians treballant per el corredor Roche. A ella va veure, crec que el Lyon i l'altre italià de la Brianzoli treballant per Bernard. El que està clar és que per guanyar un Tour tenen que n'hi haurà aliances. Tota la vida ha hagut aliances d'un equip o dos. Entonces, pense que, bueno, Roig haurà agarrat el que haurà pogut, o el que quedava lliure. 2-3 minuts per Ramírez. Ara caldrà l'entrada d'Herrera i de Fiñón. Sí, així estan. Herrera i Fiñón. Herrera entra en 3:18. Fiñón entrarà a 3:24. I ahí deu de venir Delgado. I atenció perquè per darrere ve Van Caster i Perico Delgado. Perico Delgado i Van Caster. Perico entra ara mateix a 3:44 Delgado. Hi ha un quilòmetre... I ara caldrà... Un quilòmetre que són 2 minuts 25, 2 minuts 30 segons. Podem dir que Perico Delgado, nou mallot groc. Sí, efectivament és líder. Segur, segur ja. I cal recordar que Perico Delgado va dir ahir que qui es posés el mallot de líder a l'Alpe d'Huez seria el guanyador del Tour. Bueno, aquesta també és la tradició, no? No únicament del Perico, sinó d'altres tours. Efectivament. Coqui i León. Aquí hi ha un nerviosisme enorme per anar calculant el temps de Stephen Roche amb Perico Delgado. No, no, el líder és Delgado, segur ja. Segur, perquè si faltava un quilòmetre i van a 30 per hora, vol dir 2 minuts, com a mínim.